Jo faré 2 pregs i una pregunta i acabarà la Raquel. Els formularis de l'Ajuntament i els seus ens vinculats o organismes autònoms no sempre es garanteix un tractament de gènere correcte. Hi ha formularis on demana el sexe quan hauria de preguntar pel gènere i no es té en compte el gènere no binari. Alhora, tampoc en tots els formularis i documents es tenen en compte els diferents models de família. Preguem que es revisin i actualitzin els documents i formularis de l'Ajuntament i dels seus ens vinculats o organismes autònoms, Procornellà, Texalsa, Fundació de les Persones Dependents, etc., perquè tinguin un tractament de gènere no discriminatori i es tinguin en compte els diferents models de família. Segon prec, les subvencions que es concedeixen als projectes culturals que es porten a terme a la nostra ciutat són essencials per a garantir-ne la realització. Aquestes activitats es desenvolupen pràcticament tot l'any, motiu pel qual fa imprescindible que els atorgaments es facin tan aviat com sigui possible perquè les entitats puguin disposar dels fons econòmics que els hi pertoquin. El 2022, el període per presentar les sol·licituds a l'àrea de cultura va anar del 18 de gener al 14 de febrer, un termini de temps que creiem suficientment prudencial per admetre les peticions, encara que les transferències es fessin en alguns casos amb massa retard. Des del nostre grup municipal hem expressat en moltes ocasions la necessitat de promoure la cura, seguiment i assessorament de les entitats culturals per mantenir viu el gran teixit associatiu i cultural de la ciutat. Per aquest motiu no entenem com a punt de començar el mes d'abril encara no s'ha habilitat a la web municipal l'opció de sol·licitar una subvenció per projectes culturals. Si a tot això li afegim la manca d'increment pressupostari que es va prometre en el seu dia i l'aturada d'activitat que es pot produir a causa de les eleccions municipals del proper 28 de maig, seran moltes les afectacions econòmiques per a un gran nombre d'entitats o projectes culturals de la ciutat. Preguem que s'habiliti el període de sol·licitud per a la concessió de subvencions en règim de concurrència competitiva per projectes de caràcter cultural a Cornellà de Llobregat amb urgència. I la pregunta, a diferents espais de la ciutat, sobretot en porteries de Sant Ildefons, hi ha cartells, tots en castellà, indicant que l'Ajuntament disposa d'un nou servei d'informació i orientació municipal per veïns i veïnes de comunitats sobre recursos, aspectes socials, serveis municipals i convivències, amb un equip d'informadors i informadores per respondre a diferents qüestions. La informació d'aquest nou servei també l'hem pogut trobar en diferents xarxes socials indicant que és un nou servei d'informació i orientació municipal a prop teu social, dins el marc del Pla Director Comunitari de Sant Ildefons, però en cap cas se'ns han informat als grups municipals. Preguntem des de quan s'ha creat aquest servei, quines persones donen aquest servei i amb quina contractació i informació, és un servei que serà estable en el temps o una durada determinada i per què només s'ofereix a Sant Ildefons i no a la resta de barris de la ciutat. Finalitzo amb l'última pregunta. Els veïns i veïnes de l'Avinguda República Argentina 21, edifici més conegut com el PISA, ens han traslladat aquesta petició. Fa més d'un any que en reiterades ocasions des d'aquesta comunitat han traslladat queixes i denúncies a la Guàrdia Urbana i també mitjançant l'ABP Citizen Security dels problemes d'incivisme que genera el bar musical Nuevo Encuentro Musical, ubicat a tocar del seu edifici. Les baralles, el soroll, les amenaces, la brutícia i els problemes són constants. Les actuacions de la Guàrdia Urbana també han estat diverses. Han presentat nombroses instàncies fonamentant jurídicament el deure d'actuació per part de l'Ajuntament, però aquestes instàncies no han estat resoltes i moltes d'aquestes no han estat contestades, motiu pel qual han acabat recorrent a la GAIP, que és l'òrgan de garantia del dret d'accés a la informació pública, i aquesta, la GAIP, va acceptar la reclamació i ha requerit en 3 ocasions a l'Ajuntament, el 14 de desembre, el 16 de gener i el 10 de febrer, tant la documentació relacionada amb la reclamació com un informe i els antecedents. A dia d'avui, l'Ajuntament encara no ha donat resposta. Ens trobem doncs amb dues situacions a resoldre. Per una banda, posar solució als problemes d'incivisme i conciliació del son que provoca aquest bar, a més de la inseguretat de les persones que viuen als voltants, com la no resposta a les instàncies d'aquesta comunitat ni a la GAIP. Ens preguntem, quines actuacions es portaran a terme per garantir la convivència i acabar amb els problemes d'incivisme, brutícia, soroll i seguretat que genera el bar musical Nuevo Encuentro Musical i quina és la resposta a les diferents instàncies de la comunitat i per què no se'ls ha traslladat encara i tampoc s'ha donat resposta a la GAIP i quan es pensa traslladar la documentació requerida? Seria tot.